i posats a fer records, un record que em ve a la ment justament ara, que hem d'apel·lar a la dignitat, a l'orgull, a la voluntat de viure, a l'amor per la vida. Em ve el record d'aquells anys durant la transició, els anys de la transició, justament un dels factors que ens animava més a lluitar, que ens donava més esperança, era l'exemple que vam tenir el 74 de la Revolució Portuguesa. Jo vaig tenir la sort també d'estar algun temps a Portugal i de veure de prop una autèntica revolució. I us ben asseguro que qui ha tingut la sort de contemplar el rostre d'una revolució en roman enamorat per tota la seva vida. Perquè una revolució és això, és una força extraordinària que aixeca la gent del seu abatiment, que fa que prenguin la paraula aquells que no tenien dret a parlar, que dona força a aquells que semblava que no en tenien, que fa possible allò que sembla impossible, que fa que la gent es reconeixi a si mateixa, que es toqui, que senti la seva força i que prengui el destí en les seves mans. Avui encara en són lluny, però aquesta esperança ja batega en els vostres cors. Ja va començar a bategar el 24 de maig. El 27 de setembre seguirà expressant-se i a final d'any tombarem l'odiós govern de Rajoy i canviarem les coses, canviarem l'horitzó,